Bé, primer de tot fent un canvi de xip de tot el que ha suposat la precopa i la copa, i és veritat que ve al final de Lliga, però amb un tram amb moltíssims partits, i anem a marcar petits objectius i ja en tenim uns quants per als d'aquest dissabte, no? Per tant, concentrats màxim amb el partit d'aquí dissabte contra Tenerife al Palau i no mirem més enllà. Sempre ho és, tot i que allà a València ens vam sentir molt i molt acompanyats, però sí, crec que ens va bé un partit ara al Palau contra un equip que es ve a un partit que serà vida o mort per elles, però nosaltres necessitem la victòria per mantenir aquesta posició capdavantera i, com et deia ella, doncs tenim més reptes, no? Tenim l'oportunitat d'igualar el rècord històric de victòries del Cadí, i dos, seguir mantenint aquesta imbatibilitat, de moment, a excepció del Girona aquí a casa. Per tant, anem a per això. Bé, va ser fa 3 temporades, és veritat que la Lliga llavors era de 14 equips i ara és de 16, però van ser 19 victòries en aquella temporada, estem amb 18, estem amb una, encara que, evidentment, aquesta temporada hi ha 4 partits més que en aquella. Bé, és un equip amb jugadores molt interessants. És veritat que han fet 2 equips durant la temporada, perquè mig equip els va desaparèixer per Nadal i van reconstruir l'equip, però amb jugadores NBA, amb jugadores de molt talent, però sí que és veritat que no han trobat el ritme, la intensitat adequada, que això els fa perdre molts partits, però tenen moltíssima qualitat. Llavors intentem no baixar nosaltres el seu ritme, sinó exigir nosaltres la intensitat, duresa i el ritme que volem nosaltres, i que elles s'hagin d'adaptar al que volem nosaltres. És un partit a casa on no tenim excuses per ser el Cadí la Seu que hem estat la major part de la temporada. Sí, estan bé. Jo crec que la setmana aquesta sencera ens ha anat bé, perquè dilluns i dimarts evidentment ens va costar arrencar, però a poc et tornes a ficar al camí i vas deixant el passat el que és passat i ens centrem en el present i el futur proper, que l'entrenament d'aquesta tarda, demà al matí i el partit de dissabte. Bé, la Jewel Tunstall no ha entrenat durant la setmana perquè té alguna fissureta a un dit del peu que li incomoda moltíssim. En principi la tindrem per jugar, però arribarà una mica entre cotó. Sabem si pot jugar uns quants minuts, si pot entrenar alguna cosa demà, que seria el primer cop que entrena després de la Copa. Sí, sens dubte. Tenen, com dèiem, jugadores de molt nivell. En el joc interior, en Ruskakova, que ja a la primera volta ens va fer molt i molt mal, una pivot molt interessant, gran, amb bon tir de mitja distància, amb capacitat de tirar de 3. La pivot NBA que van fitxar per Nadal a Playsense, que és una jugadora molt espàrrec, però una capacitat atlètica brutal, també amb un molt bon tir de 3 punts, intentar que la bola passi poques vegades per les seves mans i que li arribi en males condicions, però també amb el joc exterior, una altra NBA, una Gorecki, que és també una tiradora tremenda, que l'haurem de fer estar incòmoda, que no trobi situacions alliberades de tirs de 3, bé, el que et deia abans, que nosaltres ficar una intensitat i una duresa alta perquè al contrari no es senti còmode i provocar el fallo més que no esperar a que fallin. Per tant, sí, començar per sentir-se còmodes a darrere, perquè sempre que ens sentim còmodes a darrere és quan ja veiem que aquest partit el podem tirar endavant.